Figueres ha portat prop d'un miler de participants a la quarta edició de Caminem pels drets de la gent gran, una acció que s'ha emmarcat amb motiu del Dia Internacional contra el maltractament a les persones grans. Una iniciativa organitzada conjuntament per la Taula Comarcal pels Drets de les Persones Grans, el Consell de la Gent Gran de l'Alt Empordà, la Fundació Salut Empordà, les àrees bàsiques de salut, el Vera Salut, DIP Salut, el Servei Educatiu de l'Alt Empordà, Càritas, Creu Roja, escoles, instituts i centres de dia, a més de residències per a gent gran de la comarca. També hi han participat entitats com MIFAS, Altem, Suport, Associació Gironina del Parkinson o la Fundació Drissa. El punt de sortida i arribada ha estat la plaça Catalunya. Després dels parlaments de benvinguda i l'escalfament, els participants han iniciat un recorregut de 3 quilòmetres. Altres grups han fet un trajecte més curt. Aquesta caminada, a la mateixa hora, també s'ha fet a Roses, Castelló d'Empúries, l'Escala, Llançà, Peralada i la Jonquera. Es calcula que en total s'haurà arribat a la xifra d'uns 5.000 participants. Després de la caminada s'ha llegit el manifest. No ens agrada escoltar que se senten discriminats. Creiem que han de tenir els mateixos drets que qualsevol altra persona i que s'han de sentir valorats i respectats. La cloenda s'ha fet ballant l'èxit musical Sweet Caroline, seguint una coreografia preparada per a l'ocasió.